El meu nom és Carme Cardona Bartual i us presente La nova mestra, Premi Soler i Estruc dels Premis Castellum Ripae, publicat per Edicions del Bullent. En La nova mestra farem un viatge en el temps fins a 1961, on Adela Ferro és una jove que arriba a Fontfreda, el seu primer destí com a mestra. Fontfreda és una població rural i muntanyenca, un paratge agrest i solitari. Allí coneixerà a un metge misteriós, farà trobades insospitades i, a més, a poc anirà coneixent fragments de la vida de Lucía Sánchez, l'antiga mestra, una jove republicana que va desaparèixer en estranyes circumstàncies. Adela, lluny de la seva família i en un ambient fosc propi de mitjan segle, es veu atrapada en una obsessió que es va apoderar d'ella i endinsa el lector en les profunditats d'un thriller psicològic amb un final negre com un pou. La nova mestra, d'Edicions del Bullent, una obra que no deixarà indiferent a ningú.